El Festival Primavera Sauna arrencarà el proper 26 de maig en ple procés de creixement. L'edició d'enguany incorpora un nou escenari per a grans concerts. A més, també s'amplia la superfície del recinte, que superarà els 73.000 metres quadrats. La principal novetat, però, és el conveni que han signat l'Organització i la Generalitat de Catalunya per crear el Primavera Pro. Serà un punt de trobada per a professionals de la indústria de la música. Durant les properes dues setmanes actuaran prop de 250 grups musicals com John Cale, Grinderman o Animal Collective. Una situació que encara està per resoldre és la coincidència dels concerts del proper 28 de maig amb la final de la Copa d'Europa que el Barça jugarà a Wembley. La solució que es faci serà una solució tècnica de què serà el millor, si surti gent, que no surti. Este que acaba de valorar, encara no hem fet la valoració, però el que es faci o no es faci serà per una qüestió tècnica.